vaixell que arribes a port. Te n'aniràs tu també. Tot navega lluny de mi. I a mars massa profundes per les distàncies curtes. Ulls de la mar exhausta, crit, brasa, foc latent, holocaust dels astres eterns, orat pels orfes nors resplendents, somris esmolat del meu horitzó, captaire prego amb un silenci clos. Fil. Cel immens, immens, vora barda, vora mar. Sota la lògica perversa dels estels, tremolava sencer en bocins d'infantesa. Finia les dates funàmbules i amagava les màscares tendres. Cel immens, immens, vora barba, vora mar. Com n'arriba a ser de vasta aquesta immensitat que no encertaria dicta. Instal·lada en el verb, tot em commou i no hi ha res ni ningú que em defugi la mirada. Solituds. T'espero a la riba del riu, diu el gran pescador. Jo, sec, carn de la carn, malvivint de somnis prodigiosos, però descalç, riu amunt, intueixo la casa i sé que em prendré el camí, hàbit de temperança. River of No Return, va per tu, Marilyn, de part meva. Inquietud de l'ànima, el cos adormit. En la platja de mar, la pell desficiosa, el record encès. Ha baixat el riu, decorregut el torrent, despullada cada pedra. Solitud desitjada, solitud cansada. La sorra com a llit. Somio amb tu, m'estremeixo sentint la teva pell. No intentis guiar les meves passes. No hi tornaré, riu amunt. No hi tornaré. Yo voy a tocar una pieza que se llama Cascadas de agua y la compositora es Susana Tisler. Ella fue alumna mía y durante los 2 años de estudio y de estudio, pues realizó varias composiciones. Y voy a tocar esta y Cascada de agua. Thank you.
absència. Absència és no tenir-te i anar morint de pena. Descobrir-me orfe en els teus ulls i ofegar-me lentament en una mar profunda i negra. Tatuatge. T'inscriuré paraules d'amor sobre la pell mullada. Íntimament, assajo pell sobre pell, llenguatge d'aigua, que sóc vèrtex d'onades o vaixell a la deriva per trobar-te. Foll o nàufrag a contracorrent, cercant un petit gest, un signe, una mirada, que gosi dir-me que és cert, que té sentit la creuada, que a pesar de tot ets i som encara. Hivern plaent. La sorra toca els meus peus, curulls de sensacions, com el cor, com el cap, com l'ànima. Refrescada per la brisa de l'hivern, la platja em besa les plantes, mentre les onades grises, blaves, verdes, canten, i la pau m'omple. La pena és com aquestes petjades. Si la busco, ja no hi és. Les empremtes desapareixen sota el bany beneït d'aquestes belles aigües. No hi ha pesar ni dolor. Només calma, serenor desperta, com és de plaent. Harmonia. Somio que nedo entre les aigües. Somio que les aigües són música. Nua de lligams, nedo dins la música fins la fi. L'ànima no coneix una millor mort que desfer-se en harmonia infinita i guanyar així l'eternitat. Secret. Arquitectures d'horitzó on sóc guaita. A la ciutadella del silenci, a sota vent de llunes, a les tolls de la mar. És una tarda austera, d'estampes violàcies, de confidents carícies amb flames i vins, i són arbòries les ànimes solitàries entre les roques d'un secret furtiu. Porxo. Abeurar les pertinences en aigua callada. Rumiar uns parquers, vora mar, sota un porxo tendre, l'horitzó com a testimoni. Sentir una brisa persistent i atemporal, fent dolces pessigolles a la memòria. Desar el nostre temps, com un rellotge buit i llunyà, fora vida, fora nostre. Thank you.
La cajita de música. Ah, sí, perdón. Yo quería que me hacías signos para que yo dijera que esta pieza última ha sido también pieza suya. No, me he equivocado. No se pueden hacer suposiciones en esta vida. No, sí, yo lo iba a decir luego al final, ¿sabéis? Eso que ha tocado Imán, pues mira, también es mía. ¿Esta, la que acaba de pasar? Sí. Sí. Qué bonita, ¿eh? Sí. Sí. Ahora es otra. Una es de ella. A ver. Amb veu fluida, sentiments esquinçats, nafres de dins, es fan cançó. Com els rierols de la memòria, somieig que fa plaer del sofriment. Bolero o tango, enamorats de l'amor. Fluir. En tu flueixen les incertituds, com en mi flueix la vida. Aquesta intersecció de marees no pot portar enlloc. Poesia hipnòtica. Qui ve del mar recorda el seu origen. Des del centre, humanament comprèn els límits. Des del centre, connecta amb l'absolut i s'expandeix infinitament. Qui escolta la veu, rememora el principi. Qui escolta el silenci, pot navegar en aquests versos. Tanca els ulls i segueix amb el cor allà on et portin aquests versos. Tot serà silenci al darrer mot. Llavors, profundament absurd, seràs guiat per a la mar que en tu batega, timoner o nàufrag de la teva sort. Abans no t'embriagui el cant de les sirenes, lleva l'àncora, expandeix el cor, camina sobre les aigües dels teus somnis. Confia, doncs, i deixa't dur. Tanca els ulls, clou-te en el poema. Sigui el silenci la més preuada ofrena. Llàgrima. És nit callada, argentat entre la mar l'esquerpa, orfe de mi mateix. Mato els monstres del destí i els blancs pollancres sobirans són la llàstima nocturna de l'escuma imprudent. És nit callada. En el tremolor difús d'arbres i estels, celebrós altives de mar negra, em ploren les mans en un mísera Déu advers. Emoticona. Si desespero la dolcesa en els flocs de geni audaç, tasto ressecs mars de duresa, com un petit cant de nuesa que sé persistent i voràs. Mm.
Derrota. Zeus abatuda la riba dels teus propis límits. Ràbia i covardia esquincen el teu rostre. Animal ferit davant la mar oberta, t'esberles la veu en el crit més ferotge. Tenies un somni, una vida. Tenies un somni, una vida. I mira, davant el mirall d'enemic, vigila. Idèntics els ulls i la mirada esquiva. Sorra. Avui m'asseca la platja de ma vida. Neda la sorra entre els dits, s'escola, gra a gra. Arrossega fòssils i metalls preciosos i minors. El present és instantània fluida. No miro quasi res. Exalto aquestes lluentors que s'enganxen a la pell, que il·luminen. Voldria fer-les meves abans que es perdin i tornin a la gran mar. L'oceà ens crida. Estranyesa. Claros, llargues i oliveres, matí inaudible, hi ha una bruixa divagada, estranyament solitària i persistent. Silencis de la terra recorren tremolós, laberins, les meves paraules d'aigua.